En principi es conclou la sessió, llavors també donaríem el torn de paraula si hi ha alguna persona en el públic que volgués dir alguna cosa. També agrairíem que quan féssim la interpel·lació ens diguéssim qui sou i d'on veniu per tal de poder... Intentarem respondre en aquest moment i si no, donarem la resposta al més aviat possible, d'acord? Dieu-me, qui sou? Bona nit, soc Joaquim Batlle, membre del Consell Escolar de l'Escola Joan Casas i membre de l'AMPA de la mateixa escola. En manament de la Junta de l'AMPA us voldríem preguntar quina contestació tenim a aquestes 4 instàncies que tenim presentades des del mes de setembre que no ens han sigut contestades i no sabem per què i ens agradaria saber per almenys en quin sentit anirien les coses que us demanem aquí, perquè són millores molt petites per l'escola, perquè estem en obres, perquè no tenim el pla d'emergències posat, perquè les portes d'emergències no s'obren com es tenen que obrir, perquè estem en obres, ho podem arribar a entendre, però allò s'ha de deixar ben deixat. Els carros del menjar continuen ensorrant-se en el sauló. Només vam demanar, per favor, que si l'Isidre, que ja havia sigut fuster, ens hagués pogut fer unes petites rampetes per poder passar els carros del menjar, que pesen 90 quilos cada carro. Home, no s'ensorrarien. Us ho vam demanar el mes de setembre i encara no sabem res. Vam demanar que el casalet del mes de juliol va utilitzar el frigorífic que és de l'AMPA, va trencar la maneta, allà està trencada i ningú ens ha dit res. Vam demanar, per favor, i ho vaig demanar-ho jo també personalment, en el Florenci, sisplau, posem-nos un punt d'aire en el pati del col·legi. Ho vam demanar-ho el mes de setembre, estem en finals de gener i ningú ens ha contestat. Vam sol·licitar al senyor Felipe la cessió del local municipal del pavelló i vam sol·licitar-ho, com vosaltres ho demaneu, el dia 21 de juny. Sí que l'estem utilitzant, però no en tenim cap permís de l'Ajuntament. Déu-nos en guard que passi alguna cosa, jo no vull ser el responsable, ha de ser l'Ajuntament. Està sol·licitat això, no tenim contestació. Això amb el que fa a l'AMPA i sobretot el del pla d'emergència del col·legi no està posat i és per llei que s'ha de posar. Aquestes són les preguntes que tinc de l'AMPA i a nivell personal tinc una sentència d'un jutjat de Barcelona que diu que demana a l'Ajuntament, amb la seva sentència, que faci una sèrie d'accions i jo voldria preguntar si vostès estan disposats a fer aquestes accions o tinc que demanar al jutge l'execució d'aquesta sentència. Aquesta sentència és des del dia 5 d'octubre. He donat un temps prudencial, com m'ha manat el meu advocat, d'uns 3 mesos. Si no es plaç d'aquests 3 mesos l'Ajuntament no ha fet les accions pertinents, jo demà al matí, i si vostès avui em diuen alguna cosa al contrari, demà al matí té ordre el meu advocat de demanar l'execució de sentència en el juzgat, perquè això digueu, podeu tenir la sentència aquí, a la Fundació Administrativa número 17 de Barcelona. Bueno, això, de fet, jo em comprometo. No, senyor Ginesta, vull que m'ho digui l'alcaldessa, vostè s'ha compromès amb mi 3 vegades i no m'ha fet res. Vull que ho sigui l'alcaldessa que m'ho digui si es compromet. Perdoni, ho tinc des del 2005, vostè s'ha compromès amb mi 10 vegades seguides. Això no, fillet meu. Perdoni, presentat des del 2005, que està al juzgat al contenciós administratiu. 2006, senyor Ginesta. Fa 7 anys que estic això esperant. Ara ha arribat la sentència. La sentència és condemnatòria perquè diu que, evidentment, jo vaig demanar molt perquè em donessin la meitat, perquè això funciona així. Diu que, evidentment, no poden tirar enrere la llicència d'obres, perquè la casa està construïda, però sí que restableixi la normativa vigent. I diu que allà hi ha un mur que ha de fer una proporció de 1 a 3 i no la fa. I això és una cosa que ha manat el vostre Ajuntament, ho ha manat el vostre arquitecte municipal, i aquest senyor no ho ha complert. I vosaltres heu fet ulls clucs. I a més, el jutge, per si vostè no s'ha llegit la sentència, diu, en un altre ordre de coses, això és la sentència d'un jutge, és evident que la resposta de l'Ajuntament a la sol·licitud
del recurrent, que en soc jo, que consisteix simplement a remetre la còpia d'un informe tècnic sense afegir-li res ni dir-hi res més, és francament impresentable. Però no obstant, perquè s'adverteixi que el seu contingut és denegatori de la sol·licitud presentada pel senyor Batlle. O sigui, un jutge tatxa d'impresentable un informe d'un arquitecte d'un ajuntament de Sant Antoni de Vilaplana, que és contestació signada per l'alcalde. Jo no vull que vostè em digui i em prometi. Jo vull que l'alcaldessa, que és a qui m'ha dirigit això, i que és a qui jo m'he dirigit aquí, en aquest moment, sigui ella la que prengui la decisió de dir sí, farem el que diu el jutge o no, no farem el que diu el jutge, perquè jo demanaré una execució de sentència i la demanaré demà a les 9 del matí. Només us demano això. Digueu-me el que tingueu per contestar. En principi, jo... Vostès la sentència la tenen des del 5 d'octubre aquí, Jo, en aquest cas... Jo vull dir, primerament fem dues coses. Primer has parlat de les instàncies. Jo, en una cosa, demà al matí prendré cartes amb totes aquestes instàncies que no han estat resposta, cosa que em sembla, doncs, en el període em sorprèn. Però com que no vull entrar, perquè ara, com que no tinc la informació necessària, no vull avançar coneixements, per tant, em documentaré i a partir d'aquí et podré respondre. Tant en una cosa com en aquesta sentència, perquè jo també en aquest moment dir-te, em puc comprometre a demanar la informació, a posar-me al corrent de tot aquest... Jo això des del 5 d'octubre ja us ho tenia que haver mirat vostès, Però amb totes les instàncies de l'AMPA, No, i ara també deia també de la del mes de setembre i del mes de juny. No, però vull dir, a veure, jo em consta, jo quan una entrada ja discussió respon, jo no puc estar pendent de si la resposta se'm donarà o no. El regidor que pertoqui, que per lo menys... Ens dirigim a mi, jo faig... Perdona, jo he parlat sempre amb la regidora Anna Horta, presidenta de l'AMPA. Jo això no. Lo dels cargos, per exemple, del passar el menjar. Sí? S'enfonsen? Carai, jo hi vaig ser divendres que feia 2 dies que plovia i em sembla que fa 4 mesos que hi passen i van passant. Escolta'm, estem parlant d'una Estem en una instància provisió d'obres que sabem que s'acaba, és igual, aquest curs, ja ho sabem. Vam demanar una mica de paciència. Estem com a l'ascensor, estem parlant de 3 dies de pujar un nen. Desembre, gener, hem tingut molta de paciència, Florenci. Florenci, que et confons, que no a la instància És unes unes cunyes de fusta per baixar les portes i pujar les portes. No és del camí. Són unes cunyes, 2 cunyetes de fusta. I l'aire no els la vam demanar nosaltres. Després, com a membre del Consell Escolar, m'agradaria que el meu representant de l'Ajuntament estigui en els Consells Escolars. Avui he rebut la carta. No, yo he hablado con Dora, perdón, no. Yo iba a decir... Desde el viernes se entregó aquí en mano, hablé con Dora, directora del colegio Joan Casas. No, porque sabíamos que íbamos a tener esa contestación. No, de 3 consejos escolares, Jo ara a les 8 del matí, a les 8 del vespre, he vist el sobre a sobre. Ahir vaig quizás que serás por lo suyo y no por lo demás. Estem en un torn de pregs i demano respecte i demano ordre en el sentit. Estàvem parlant amb el senyor Joaquim Batlle, per tant, jo li demano que segueixo repetint el que he dit que em prengui nota i pujaré l'estat d'aquestes instàncies i posaré això per una banda. Després d'aquesta sentència que també diu del 5 d'octubre, jo m'haig de documentar, haig de parlar-ho, si em permet demà al dematí, jo puc posar un contacte amb Em consta que ja ha sigut demanat en aquest ple envers aquesta sentència que pensàvem fer. Sí, en aquest Ajuntament, en aquest consistori. Abans de Nadal. L'últim ple va ser. Això estava, el problema de dret, el problema de les instàncies que respondrà també està incidint nosaltres també. No s'estan responent les instàncies en el període de treballar. Em sembla bé que demà al matí pugui donar alguna resposta. Jo en aquest moment no tinc la informació. Apunti el meu telèfon. No hi ha alguna documentació per la documentació, puc buscar el telèfon, si no me l'apunto. Deus tenir una casa, però la casa no hi ha aquí. Doncs em comprometo demà al matí. I quant a les instàncies de l'AMPA i en quant al Consell Escolar sí que li demano, per favor, que ens vingui a fer costat, perquè vostè sap millor que ningú la situació que tenim allà dintre, i ho sap, i ens agradaria tornar a... Jo torno a repetir que aquest any estem fent unes obres, o estan fent unes obres, que no les fem nosaltres, i
em sembla que hauria de tenir una mica. Senyor Florenci, perdoni, l'únic que li demano és que, com a membre del Consell Escolar, vostè assisteixi als Consells Escolars perquè necessitem el seu recolzament, precisament no per les obres. O no. Bueno, o no, però sí que n'estigui assabentat l'Ajuntament. Em sembla que alguna vegada us heu posat en contra d'una sèrie de mesures dels mestres que jo no hi estaria d'acord. O sigui, no pensis que sempre et diré a favor teu. No, però a l'últim Consell que vostè va assistir, que va estar al meu costat, vostè va inclús veure que els mestres el que estaven demanant era una mica incomú. Esclar, tu estàs parlant d'una cosa, però ara jo et podria dir d'altres coses. D'acord. L'únic que li demano és... No pensis que jo sempre estaré a favor teu o a favor de l'AMPA. Jo a vegades no està a favor d'altres. És igual, però com a membre del Consell Escolar sí que li demano la seva assistència perquè el nostre Ajuntament té que saber de primera mà què passa a l'escola. Això sí que li demano, per favor. I això li demano a títol personal com a col·lega del Consell Escolar. Necessitem gent que treballi pel poble. No que se senti en una cadira, sinó que treballi pel poble. I que treballi per l'escola. Em sembla que s'ha fet tot el que és possible. Perquè aquesta ampliació, fixa't bé que fa 10 o 12 anys que s'estava demanant i s'ha fet, o s'està fent ara en aquest moment. No voldria parlar d'aquest tema, discrepo d'això. No, tu sempre tens raó. No, perdona, tu sempre tens raó amb la manera que tens de dir les coses. Sempre tens raó. Miri, potser perquè... Potser perquè ho porto per escrit negre sobre blanc, No. Perquè, clar, arriba un moment que a vostè se'ls té que demostrar negre sobre blanc. Ja està negre sobre blanc, llavors en fan cas. Amb les instàncies de l'AMPA, fins que una instància ha passat 7 mesos, que s'ha demanat un punt d'aire, per favor, al pati pels nens, que han d'anar a veure amb un vàter. 150 nens cada vegada de cop amb un vàter i es va demanar, per favor, un punt d'aigua. Us costa poc treure'l de la piscina amb un punt d'aigua. 6 mesos, senyora Bardala. 6 mesos. Doncs em comprometo a donar-li una resposta. Perquè no puc donar més. És que... Ara s'ha de dir aquestes coses, doncs intentarem posar fil a l'agulla al més aviat possible. Li demano, per favor. Em comprometo amb això, no li puc dir res més. Li demano, per favor. Molt bé. Hi havia algú més que volia intervenir? No. Ya lo ha pedido él y ha salido todo. Muy bien. Doncs donem per acabada la sessió.